Acabem d'acabar el capítol 14 i hem sortit de les catacumbes per aquesta porta que hem hagut d'obrir amb un mecanisme que ens deixava molt poca estona perquè es tornés a tancar la porta. Si ens dirigim cap a les bardisses de mà dreta, hi trobarem un nou tresor, el 48è tresor, la figura Inca de Oro.